quan vulgueu. Bé, doncs jo el que crec que m'emporto d'aquest trimestre és que és la primera vegada que he treballat així una mica fons un personatge, que m'ha fet molta il·lusió poder-hi donar una projecció i un progrés, i bueno, això és el que més destaco d'aquest curs, no? I després, doncs, la feina sí, aquí i ja. Sí, és el que diu la Montse, el treball aquest d'un personatge en profunditat i també, bueno, el fet d'haver treballat Shakespeare, ostres, és paraules mayores, no? I tot el text, la profunditat del que dius, del que vols dir, del que li vols dir a l'altre, del treball amb el company i com intentar, doncs això, moure el company per remoure el públic, no? És un treball que m'ha agradat molt, és, sí, molt potent. Jo estic molt content.